Yo creo que desde la Universidad de Valencia, desde este equipo rectoral, se están haciendo cosas, o se están intentando hacer cosas muy buenas, en un sentido muy positivo. Todos somos conscientes de la gran idiosincrasia que hay a nivel de la universidad, con diferentes agentes externos que están teniendo un papel, un rol determinante, y luego también la gran diversidad que hay en cuanto a nuestras facultades. Esto condiciona mucho pues, todo lo que és la toma de contacto con los investigadores. Pues moltes gràcies, Paco, per la teua valoració. Però sobretot, moltes gràcies a tots vosaltres per el vostre treball, la vostra implicació com a investigadores i investigadors, perquè sou els verdaders responsables de que liderem la investigació a nivell nacional i internacional i que realment ocupem els nivells que ocupem en els rànquings. Però també sóc conscient del que tu has dit. Som una universitat gran i diversa, amb totes les branques del coneixement. Aquesta diversitat jo crec que és un valor positiu, però al mateix temps dificulta la gestió per a que totes les persones, amb les diferents investigacions que porten endavant, es veguen recolzades i es veguen que les seues necessitats estan ateses i al mateix temps que es fa també una bona transferència d'aquesta investigació a la societat, des de les ciències bàsiques fins a les ciències socials, jurídiques, etc. Per tant, tenim uns reptes des de la universitat en la que estem, que no és qualsevol universitat. És una universitat gran, diversa, però a més amb una història, que també és un valor positiu, però també és una història que tenim, i que la tenim que també saber valorar i gestionar. I tenim uns reptes com són el canvi de model productiu cap a una societat més sostenible. Ahir la universitat té que estar i té que liderar aquest canvi i té que apostar per la sostenibilitat. També la transformació digital. La transformació digital, i vosaltres com a investigadors i investigadors sabeu la càrrega burocràtica que comporta el gestionar la investigació. Tenim que donar suport, tenim que donar eines per a que aquesta càrrega burocràtica siga la menor possible, perquè els investigadors i investigadores s'heu de dedicar a la investigació, a fer el que realment se demana en aquests projectes que de vegades costa molt d'aconseguir, i així tenim en la Universitat de València gràcies a vosaltres. I també necessitem incrementar fons per a la recerca que milloren les infraestructures, que milloren els equipaments i que milloren el personal. En definitiva, les persones, a mi m'agrada dir, sou el més important, però aquestes persones, perquè treballen bé, amb un bon clima dins de la universitat, necessiten un suport i necessiten unes infraestructures. Aquests són els nostres reptes des del meu punt de vista. Pensant en la sostenibilitat, la tasca ha sigut molt gran, jo penso, en aquests anys passats, des del punt de vista de l'estabilització. Però com continuaríem? Des del punt de vista que és l'estabilització de les noves generacions, que tenim persones investigadores que són magnífiques, en una qualitat, en unes competències. Com aniria d'ara en endavant aquesta qüestió de l'estabilització dels nous contractes, les noves generacions? Nosaltres hem apostat per l'estabilització i la promoció de les persones. Ho vàrem dir ja fa 4 anys, que el més important eren les persones, i de fet com ha evolucionat la nostra plantilla en aquests 4 anys amb un infrafinançament i amb una taxa de reposició, des del 2012 es veu que efectivament hem apostat per l'estabilització de les persones. Ara tenim en l'àmbit de la investigació un problema afegit, perquè s'ha produït un buit legal, diríem, entre el que és la reforma laboral i la llei de la ciència, que encara està en tràmits. Això deixa en aquest buit legal a investigadors i investigadores que estan vinculats a contractes d'obra i serveis i que ha generat molta incertesa què va passar, què va passar mentre no tinguem la llei de la ciència. Nosaltres apostem per a l'estabilitat, per a contractes indefinits en aquestes persones, que ningú se'n vagi del sistema públic universitari, que se'n vagi a la nostra universitat, per un buit legal que es genera entre una reforma que s'aprova i una llei de la ciència que va un poc retardada. Per tant, jo vull traslladar aquesta estabilitat, aquesta tranquil·litat, perquè ho varen fer amb els contractats doctors interins fa 4 anys, ho farem també ara en els investigadors i investigadores que són importants. Nosaltres necessitem rejuvenir la plantilla de PDI i la plantilla d'investigadors i investigadors. Per tant, tenim, com dia el ministre, captar talent i retindre talent. I això implica
un esforç i el farem, per suposat. Ens deixes molt tranquils perquè aquesta seria l'altra pregunta, no? El que vindria ara, no? Davant la nova reforma laboral, de quina manera la universitat treballarà per aconseguir aquesta estabilització des del punt de vista de les noves generacions. Sí, ho vam dir al ministre d'Universitats en la visita que va fer i ho vam dir a la ministra de Ciència en l'últim Consejo de Universidades. Li varen plantejar este tema i este problema, no?, que veiem les universitats. La ministra es va implicar en buscar una solució entre este parèntesi, no?, i el ministre d'Universitats també. Per tant, nosaltres confiem en que ens dona aquesta possibilitat, que és per la que apostaríem, apostar per contractes indefinits. Vale, en el context de la estabilització, volia saber si la Universitat de València seguirà apostant per els programes d'excel·lència, és a dir, atraient, estabilitzant i també consolidant a tot el personal de programes d'excel·lència com el que és el programa GENT, del qual pertany. Doncs mira, l'altre dia, quan va estar així el ministre d'Universitats, jo li vaig contar la teva història, precisament, perquè com ens havien conegut en un programa també de les províncies, no va ser? I ahir tu, encara que jo sabia que havies vingut pel programa GENT i tal, no sabia la lletra menuda de la teua història, no? Que estaves allí, en dos xiques menuts, que s'heu desplaçat tota la família així, perquè volíeu tornar a la terra i a l'amor a la terra, no? També, i li vaig comentar també el que em vares comentar també en el seu moment, la dificultat de tindre docència per a l'acreditació. I clar, jo li vaig dir al ministre, dic, si volem captar talent investigador i captem per aquests programes talent investigador, el que no podem és portar-los al mateix corser que quan un entra ja en docència investigador. Per a fer la carrera acadèmica, diríem PDI. Si veniu com a investigadors, investigadores, doncs tindrem que veure la forma de que aquesta acreditació no suposi una càrrega afegida per a poder-vos estabilitzar, perquè si no, estem parlant de captar talent, però no de retindre talent. I ell va dir, bé, i això com es podria fer? Doncs té que passar per un reconeixement diferencial dels mèrits. Si s'entra per la via d'investigació, que es reconega més els mèrits de la investigació i que es tingui en compte si hi ha àrees de coneixement en què la docència és més reduïda, com és el cas d'alguns departaments de física, que no tingues que tindre les 500 hores o més per a poder-te acreditar a titular o a catedràtica d'universitat, no? Ho va entendre i fins i tot el secretari general, Pingarro, va dir que estaven treballant ja en una doble via per a l'acreditació en estos casos i que voldrien que hi haguera com un paral·lelisme entre docència i investigador. Jo des de la CRUE continuaré insistint, ja ho recordaré, em fa falta al Ministeri perquè estem en aquest grup de treball. És molt important que aquestes coses es controlen bé perquè si no genera, de més, molta incertesa. I jo també li vaig dir al ministre, dic, nosaltres, les universitats no són competitives en els sous, perquè no són competitives en els sous. Tenim que ser competitives en estabilizar y promocionar. Ahí sí que pueden ser competitivas. Bueno, pues yo me uno a las palabras de Belén porque la verdad que el tema de estabilización de personal, sobre todo pues ahora que llegan, que bueno, maravilloso, ¿no? El que ha llegado de María Zambrano y el programa Margarita Salas, ahí también va a haber una vía muy importante de estabilización de personal, que realmente es un personal con un bagaje fundamentalmente investigador. Entonces, claro, ya la verdad que las palabras de la rectora me encantan porque bueno, es una vía de nuestros colaboradores. En mi caso, por ejemplo, sí que yo estoy estabilizado como profesor titular de un funcionario, pero para ellos, sobre todo, pues la verdad que es una vía fantástica de que se puedan estabilizar. Así que súper bien. Hablando un poco de la línea de personal de apoyo a la investigación, bueno, yo creo que desde la Oficina de Proyectos Europeos se están haciendo las cosas muy bien y esa puede ser otra vía de financiación, de captar talento diferente a la que tenemos de convocatorias públicas en cuanto a estabilización de personal. También puede ser una manera de tener personal, no sé ya, la figura así de indefinidos o cómo estar en este sentido, porque normalmente estos son contratos que finalizan cuando finaliza el proyecto, pero en este sentido yo quiero decir que desde la Universidad de Valencia se está trabajando muy bien también en este aspecto. Por ejemplo, a nivel de la Oficina de Proyectos Europeos, yo tengo un apoyo excepcional. No voy a entrar en nombres de la gente, pero bueno, hay un equipo tremendo. Y sí que me gustaría ver si es posible
que ese grupo, para que no se frustren y con todo el trabajo que tienen dejen de trabajar, que eso no va a pasar, pero que tuvieran más apoyo, incluso porque la universidad está llegando, bueno, por las cifras que veo, bueno, que soy consciente por el vicerrector de investigación, por los vicerrectores y por la rectora y luego también por LinkedIn y otros aspectos, pues veo que los proyectos de la Universidad de Valencia han crecido exponencialmente en los últimos 5 o 10 años y en este sentido yo creo que el tener más apoyo pues va a favorecer esa gestión, esa adjudicación de proyectos, porque muchas veces lo que nos encontramos es con mucha burocracia que al final lo que hace es limitarnos un poco esas actividades y también condicionar este personal. Y luego también, desde mi perspectiva, vuelvo esta vez a la idiosincrasia y a todas las facultades que hay, pero también es muy interesante a lo mejor tener una figura de un tipo, no sé si llamarlo, comercial, que se encargue de vender las ideas, las actividades que desarrollamos en los diferentes grupos de investigación para establecer un contacto directo entre la empresa y los investigadores. Somos muchos investigadores, yo soy consciente de ello, pero bueno, no estaría mal a lo mejor crear esa unidad y luego sobre todo también el tema de la gestión de esos contratos con las empresas. Nosotros al final, docencia excelente, investigación excelente, no llegamos a más. Con hijos. Hijos pequeños, recién nacidos, es inviable. Entonces, pues un poco el tener esa comercial que nos pueda favorecer ese vínculo. No sé si sería una estrategia interesante. Bé, jo te puc contestar un poc des de la perspectiva de investigador de a peu, que he fet ús dels recursos que tenim i també que m'he interessat per aquestes qüestions, conec l'OPER i pense com tu que l'OPER fa una feina excepcional. Excepcional en el sentit de que la quantitat de recursos que ha sigut capaç de portar a la Universitat de València amb gent com vosaltres, pues és, com tu dius, ha sigut un creixement exponencial. Per tant, això se va reforçar. I aquesta gent està molt especialitzada, vosaltres ho reconegueu, i gràcies a que està tan especialitzada, pues és capaç de fer la tasca que fa. I això hi ha que cuidar-ho. Això és un recurs tan valuós com, pues no sé, com una màquina especialitzada per a fer una tasca, perquè al final ho és. I aquesta feina que fan ells és la que vos evita a vosaltres pues, moltes altres coses i que fan que aquest temps el pugueu dedicar a les coses que vosaltres feu molt ben fetes, que és la recerca. Per tant, això s'ha de cuidar, i la meva intenció, com no pot ser d'altra manera, és continuar la tasca que jo sé que l'equip que ha vingut davant de mi ha fet d'una manera molt ben feta. Per altra banda, la part que tu comentes de connexió amb les empreses, pues precisament després ahir vam presentar l'oferta científic-tecnològica, que és un puntal molt important per a donar a conèixer tota aquesta recerca, totes aquestes vies, totes aquestes possibilitats que ofereix la Universitat de València i tot el seu potencial a les empreses i també als altres investigadors, però en concret a les empreses. Què és el que falta? Pues, com tu has comentat, ser capaços de minimitzar la tasca que vosaltres feu, que vosaltres necessàriament heu de fer, que al final heu de signar, etc. Però totes les altres coses que se poden automatitzar, això podeu estar segurs que anem a treballar per a que siga lo més fàcil possible. Arribarem on puguem, però això, des de luego, esteu segurs de que anem a intentar. Estic molt satisfet de que els programes d'estabilització de la universitat que han funcionat, com han funcionat. També me congratule que en les línies programàtiques de la candidatura rectora se destaca que hi ha que captar més recursos per a programes propis d'investigació i també la retenció del talent i recursos en formació i mobilitat. Qui no compartiria aquestes idees? Però també s'ha dit que la universitat és molt diversa, la nostra universitat és molt diversa. Jo vinc de la branca del coneixement de ciències socials i jurídiques i així estem patint una miqueta una situació un poquet tractament desigual, no per la universitat, però sí per la inversió pública. És un fet demostrat que la inversió pública en investigació està esbiaixada cap a STEM, cap a les ciències experimentals, i n'hi ha dades molt acalparadores, com que de cada 605 egressats de ciències socials d'un grau hi ha una beca FPU, mentre que les ciències experimentals són 66. En beques FPI jo he participat en alguns processos de selecció en la sessió presencial
de l'Agència Estatal d'Investigació i hi ha un grapat de beques FPI per a ciències socials. Això fa que, de vegades, ara el que està passant és que no s'estan generant doctorants, no hi ha financiació per a les ciències, en aquest cas en les ciències socials i jurídiques, per a que la gent faci tesis doctorals d'una forma financiada, i fa que no se poden cobrir en algunes àrees les adjudicacions d'ajudants doctors que la universitat fa en els programes habituals. Ja ens ha passat en algunes àrees i, a més, es tracta d'àrees especialment deficitàries, amb més de 2.500 hores de dèficit docent, i això fa que s'incremente el percentatge d'associats fins a un 42%, com està ara a la facultat. En quant a persones, en quant a hores és un poc menor, però també és molt elevat. Això no sols té incidència en l'efectivitat o la qualitat docent, sinó també en l'investigador, perquè aquest personal fa molt bé la seva feina, però no investiga, evidentment, i sobrecarrega el PDI amb vinculació permanent en les tasques de gestió. Bé, jo crec que l'única alternativa és coordinar, jo crec que no queda altra, no és una línia programàtica, és una alternativa única, no és alternativa, és l'únic camí, coordinar la política d'investigació amb la política de professorat. I hi ha que incrementar les beques d'atracció de talent i hi ha que fer, hi ha que dir així, una política de discriminació positiva cap a aquelles àrees que no tenen accés a beques FPI i FPU. N'hi ha àrees que estan superdotades, n'hi ha altres que estan infradotades. Doncs jo crec que hi ha que fer una assignació, una reserva d'aquest tipus de beques a aquestes àrees. Si no, caurem. Caurem no sols en docència, sinó també d'investigació. La facultat de dret, per exemple, està ara mateixa, la universitat és molt diversa, és una universitat molt potent. En 2019, la facultat de dret era la segona a Espanya en algun rànquing, el Times Higher Education, està entre les 4 primeres en 2020 en el rànquing de Xangai, però si no fiquem remei a la generació de personal investigador de base, ja prompte començarem a caure, perquè el percentatge ja és inassumible. Bé, jo crec que s'imposa aquesta tasca de, no de canvi de rumb, però sí complementar el rumb que tenim ara exitós amb aquestes noves mesures per a que aquelles àrees on hi ha un dèficit extraordinari i hi ha poca formació de personal puguen tenir també accés. El que no dona la societat que la universitat ho complementa per a que tots crescam d'una forma uniforme en la qualitat. Doncs, Rafa, estic totalment d'acord. I, de fet, és un tema que jo fins i tot al negociar la LOSU, que ara està parada, però el nou ministre està amb molta voluntat de tirar endavant, però jo quan hem negociat la LOSU en el grup de treball, que estaven el president de la sectorial d'estudis, la presidenta sectorial de professorat, el president de CRUE, i després estava el vicepresident, que és el rector de la Carlos III, era un grup reduït, però ahir jo sempre ho he defensat, este paral·lelisme entre investigació i docència. És a dir, la LOSU està molt bé que comence la carrera acadèmica en la figura d'ajudant doctor sense acreditació. És a dir, que no siga necessària l'acreditació per entrar d'ajudant doctor. Perquè si no, és fer la tesi, tots ho sabeu, però després necessites per acreditar-te com a mínim un any havent fet currículum ja, i vosaltres teniu gent que està fent la tesi i sabeu que per acreditar-se almenys això. Llavors jo ho dia al ministre i ho dia en aquest grup, si no captem a la gent que vol fer investigació i docència a la universitat, quan acaba i ja el captem, el contratem, el vinculem a la universitat en aquest procés predoctoral, probablement es perdrem. I vosaltres, precisament, en la Facultat de Dret, és un exemple, perquè hi ha àrees en què les empreses, els bufets i tal, se rifen, perquè és gent ben formada. Per tant, vosaltres no podeu ser competitius si a un estudiant molt bon expedient li dieu, val, doncs ara comença a fer la tesi, d'ací 4 anys, defenses la tesi, t'acredites i serà una plaça d'ajudant doctor. Perquè en aquest temps teniu dèficit docent i aquesta persona se'n va, i se'n va una via molt més ràpida de guanyar diners. Per tant, efectivament, hi ha àrees en les que o es captem ahir o es perdem.
I si els captem ahir, com els han de captar? Pues, si la LOSU partís de la figura d'ajudant doctor, pues tindrem que reforçar els contractes predoctorals perquè estos egressats i egressades ja tinguin una vinculació en la universitat per a fer aquesta tesis doctoral i preparar-se per fer aquesta carrera acadèmica. I que ja s'introduïsquen en la investigació, perquè ahir és una via per a que facin investigació, que comencen a fer docència, que després ja en la plaça d'ajudant doctor continuaran. Per tant, jo també ho vaig dir en aquest grup de treball i ho demanàvem al ministre també ja sempre, que tenen que augmentar els contractes predoctorals a nivell de l'Estat, a nivell del Ministeri. Però és cert que no totes les àrees estan igual considerades. Entonces, com en altres coses que fem, en la universitat coneixedora de les diferències, tindrem que reforçar en aquelles àrees on veiem que el Ministeri no ho cobrís o no ho cobrís suficientment i està la necessitat ahí. Però la via és aquesta, és en paral·lel treballar l'entrada a la universitat per investigació, per docència i investigació. I té que ser la via predoctoral, si no es perdent. Jo estic totalment d'acord en això i farem l'esforç i ojalà tinguem un millor finançament per poder-ho fer millor, però si no, en els recursos que tinguem farem el que puguem, des de luego, perquè això ho necessitem, perquè si no mos descapitalitzem de persones valuoses per a fer aquesta carrera acadèmica. Es perdem abans de que puguem fer aquesta carrera acadèmica. Además de incrementar el número de contratos predoctorales y postdoctorales, que lo hemos hecho, pero claro, dentro de las limitaciones, la otra posibilidad, y estaba un poco en relación también con lo que decíamos antes con Belén, es el incorporar talento. Hemos aumentado muchísimo los contratos de excelencia, fundamentalmente Cajales y ahora con el programa CHEN, los RCs en algunas áreas. Y lo que sí que quiero que quede claro, sobre todo para las áreas de sociales o de humanidades, es que el programa Cajal, en este momento estamos pidiendo posibilidad de plazas en todas las áreas, y no pedimos cofinanciación, porque eso antes sí que limitaba mucho en las áreas que tenían más ingresos y era más fácil de cofinanciar. En este momento no las tenemos. Entonces, además de intentar estabilizar o crear nuestros propios investigadores, podemos intentar atraer investigadoras de otras áreas, incluso aunque no nos lo hayan pedido inicialmente, e intentar traerlos a la Universidad de Valencia. Y luego ya sabemos que en principio los estabilizamos a todos. Continuant con la qüestió de la relació universitat-empresa, també parlar d'aquesta qüestió de la experimentalitat que no és molt manifesta en l'àmbit de les arts i les humanitats i que sembla que no, però també nosaltres fem investigació que està en aquesta línia. Per exemple, des del Departament d'Història de l'Art, la Facultat de Geografia i Història, es tenen laboratoris i es treballa en l'anàlisi físico-químic de pigments, de matèries primes, arqueologia, història, art, en col·laboració en el Parc Científic, l'ESCIE. Aleshores, jo crec que visibilitzar aquesta qüestió de l'experimentalitat, i no només visibilitzar-la, sinó també donar més recursos per a aquestes àrees que sembla que no, però que sí que ho fem. I ho fem, de fet, en aliances molt bones dins i fora de la Universitat de València, en col·legues que són d'altres branques del coneixement, la química, la física. Aleshores, visibilitzar tot això i ampliar els recursos seria molt bo. També enllaçant en allò que dèiem abans, dels doctorats industrials, de la projecció de la investigació a la societat mitjançant l'indústria, la professionalització, els compromisos socials molt concrets, no? No sé, què penseu? Sí, en això de l'experimentalitat, de fet ja vàrem tindre un intent, un assalt en el tema del dret, de la titulació de dret, i li vàrem demanar a la consellera que revisara l'experimentalitat, perquè el dret que està impartint-se ara no és el dret de fa 15 anys que no s'ha revisat l'experimentalitat, no? No ho va voler tocar, perquè va dir que això necessitava una anàlisi i una revisió de totes les titulacions. Vam dir, val, molt bé, doncs faces, que es faça allà, I és el que tu dius, el que l'arqueologia, el que fa la història de l'art, el que fa dret, el que fa altres titulacions no és el que es feia abans, i per tant, ara hi ha laboratoris en història, hi ha laboratoris en dret, i per tant, això s'ha de
modificar aquesta experimentalitat. I està en el tema, s'ha creat un grup, estan les vicerectors i vicerectors d'estudis, i l'altre dia la consellera va dir que, quan jo li reclamava el pla de finançament, doncs va dir que el tema de l'experimentalitat ja estava quasi resuelto. I entonces jo, que no sabem com, però bueno, dic, quasi resuelto vol dir que no sols és canviar el número, passar de 1 a 2 o de 2 a 3, és amb una memòria econòmica que permeta a aquest canvi d'experimentalitat utilitzar més recursos per a fer aquesta experimentalitat. No m'ha contestat, dic, i el millor seria que això s'incorporara en el pla de finançament. El pla de finançament reflectirà també els diferents nivells d'experimentalitat que les titulacions tenen a hora d'ara. I en això estem, però és que això és clau. És dir, no, a mi no serveix de res que diga dret passa de 1 a 2 o de passa de 1 a 3 i mos quedem en el mateix finançament per a laboratoris docents, per a laboratoris d'investigació, per a infraestructures no, i el mateix en la vostra especialitat. Per tant, això està clar, que revise l'experimentalitat que falta té, però que es dote de recursos perquè aquesta experimentalitat es pugui desenvolupar com cal.